Plaça buida i aprofitant que hem començat els muntatges a l'Escaldàrium, us explicarem una miqueta com es distribueixen els diferents elements al llarg de la plaça. Aquí dalt tenim l'entrada de les bruixes, més cap aquí al mig de la plaça hi ha la pantalla gegant i la zona on tota la gent que vol participar de la festa però només mirant-la es pot col·locar. Més enrere, l'altre carreró per on apareixen també les bruixes i al darrere de tot la Font del Lleó. Aquí hi ha l'espai central on passen les coses, és a dir, hi ha les actuacions de foc i d'aigua. Aquí abans hem vist una de les vàries tarimes des d'on es llencen ratjos d'aigua. Allà a darrere podeu veure el carreró des d'on surt la godra, que és la bèstia que fa el seu ball solemne després aquí a la plaça. De l'altre cantó de les termes surten tots els dispositius pirotècnics, el pali, el paraigües, etc. Després en parlarem. Seria com el backstage una miqueta de l'Escaldàrium. Aquí hi ha la tarima, aquella que veieu allà, és la tarima dels tabalers, i més cap aquí, tarimes més petites per càmeres de televisió i per més sortidors d'aigua. I finalment, aquí on esteu posats vosaltres, és l'escenari, és el lloc des d'on hi ha els músics que posen música a la festa. El Ball de Diables de Caldes va crear l'Escaldàrium ara fa 19 anys, amb la voluntat de fer una festa al voltant del que és l'eix vertebrador de la cultura de Caldes, que és el termalisme. Llavors la festa explica simbòlicament l'origen de l'aigua termal amb una llegenda que ens vam inventar els diables i que bàsicament es basa en la lluita entre el cel i l'infern, el bé i el mal, el foc i l'aigua. D'aquesta col·lisió en surt l'aigua termal. Llavors, a la pràctica, l'Escaldàrium seria una espècie de partit de futbol anglès. És un joc d'atac contra atac, atac contra atac. És a dir, atac a l'infern, contraatac al cel, contraatac a l'infern, contraatac al cel. Al final, el resultat de tot això és l'aigua calenta, l'aigua que és el producte d'ajuntar l'aigua i el foc. La primera edició de l'Escaldàrium es va fer fa 19 anys, el 1994, i tenia un precedent, la Festa Romana. La Festa Romana era una activitat temàtica que es feia una tarda. Durant una tarda hi havia un joc de rol amb la gent vestida de romà, hi havia un sopar al carrer amb la gent menjant amb les mans, hi havia un ball amb els músics vestits de romans, tot al voltant de l'origen romà de Caldes. D'alguna manera ens servia per connectar-nos, sobretot els calderins, amb aquesta essència històrica nostra. No? Aquesta festa acabava aquí a les termes, amb un bany, tothom es llançava vestit, em sembla recordar que s'omplien només per aquell dia, i era un fi de festa molt xulo. Després aquesta festa es va reemplaçar, diguéssim, va ser una part de fet de la inspiració per fer l'Escaldàrium. Avui dia ja no es fa el bany perquè les termes estan en un estat una mica delicat de salut i s'han de preservar. Aquesta és una de les sortides de les bruixes. Aquí és on elles encenen els bolsos, que són una mena d'artilugis amb material inflamable, i els fan moure fins que van arribant cap a la plaça. Un cop són aquí, s'obren pas entremig de la gent i és aquí, a la plaça, on entraran i faran moure els seus bolsos, els canviaran per escombres i començarà la part més participativa de la festa. És aquí on les bruixes invoquen a Llucifer i les forces del mal. Thank you.
Després del salt de les bruixes apareixen aquí, a dalt de l'escenari, els timbalers. La seva funció és fer de separadors entre les danses i surten sempre abans i després de les danses d'aigua. La il·luminació que tenen els timbalers els dona un aspecte molt guerrer, molt èpic. I després dels timbalers, la primera tempesta. L'Escaldàrium té tres tempestes i totes tres bàsicament són el mateix, és a dir, són enormes rajos d'aigua que es disparen des de canons en diferents tarimes. Una és aquesta que estic aquí posat, una altra és allà al costat de la Font del Lleó i la tercera és aquella d'allà baix. Hi ha un quart punt d'aigua que és mòbil, es posa dins de la plaça, que a part d'un raig, com si diguéssim, normal, també fa una nebulosa d'aigua que resulta molt, molt refrescant.
Després de la primera tempesta, l'infern s'emprenya, s'emprenya molt. Llavors el que fan, bueno, el que veurem ara a continuació són dos números de foc seguits. El primer és la invocació. Què consisteix? El senyor Llucifer, acompanyat dels seus exèrcits, entra per aquí i es disposa a... entra en processó fins al mig de la plaça, sota pali, en el que seria una perversió de la, imagineria eclesiàstica, és una cosa molt dels diables. El pali és un, un dels artilugis propis de l'Escaldàrium, és això, un pali, diguéssim, a sota del qual hi ha el Llucifer, la diablessa i tal, i està farcit de pirotècnia. I el número es diu invocació, i què s'invoca? S'invoca la bèstia més temible de totes, de les que es fan i es desfan, que és la godra, que surt d'un carreró d'aquí. Simbòlicament surt d'aquí on estic jo, de sota terra, d'un gran forat, a la pràctica no és així, surt d'un carrer d'aquí, i evoluciona fins aquí al mig i fa el seu ball solemne i majestàtic en el que és un dels moments més emocionants de tot l'Escaldàrium. Ara el veureu.
entrem a la zona de seguretat, aquestes valles tancaran tot aquest espai que servirà una mica de backstage dels Diables, i des d'aquí, després de la segona tempesta, és d'on sortirà el Ceptre de Foc. El Ceptre de Foc és un paraigües farcit de pirotècnia, sortirà per aquí, es plantarà al mig de la plaça i envoltat dels 13 Diables i tota la gent que donarà voltes, continuarà, serà un nou atac de l'infern contra el cel. Després hi haurà una tercera tempesta, serà un nou contraatac aquesta vegada del cel. Thank you.
Després d'aquest estira i arronsa entre el foc i l'aigua, entre el mal i el bé, arriba l'orgia final. En aquesta dansa es representa l'origen de l'aigua termal. Aquestes batalles no han tingut ni vencedors ni vençuts, però el que sí que s'ha aconseguit és un nou element, una aigua termal que brollarà de les entranyes de la terra per sempre més. Thank you.
El que fa de l'Escaldàrium una festa singular és la confluència de tres coses. El foc, l'aigua i la música. La música està feta expressament per aquesta festa i hi havia com unes premisses bàsiques. Havia de ser ballable, perquè està pensada perquè la gent salti i balli sota l'aigua, sota el foc. Cantable, si pot ser. Per tant, havia de tenir melodies clares i a ser possible reconeixibles. I a nivell estilístic és una barreja d'influències mediterrànies i celtes, de manera que trobem gralles, trobem tenores, trobem flautes, trobem violins, i s'interpreta amb una orquestra d'11 músics que bàsicament són els mateixos cada any. És una orquestra rock o folk rock. L'orgia és el número final. De forma espontània, els diables acabaven la festa posant-se davant de l'escenari, no? I com reclamant un bis. Doncs aquest bis va ser La Invocació, és la cançó, diguéssim, més canyera, la peça més canyera de totes. Repetim La Invocació, i l'any 2010, quan es va fer la segona edició del CD, vam incloure una peça nova per reemplaçar La Invocació, perquè dius, si no n'hem de repetir cap. Però els diables continuaven reclamant La Invocació, de manera que el bis, que és el moment en què els músics, la música agafa més relleu, més protagonisme, que és el final, és La Invocació i El Repicó, que és la peça aquesta nova que es va fer. Esperem que us agradi.
Doncs fins aquí l'Escaldàrium. Esperem que les nostres intervencions us hagin ajudat a entendre una mica com funciona aquesta festa i us esperem aquí l'any que ve. Fins l'any que ve, que serà la 20a edició de l'Escaldàrium.